Hola, jo sóc Snow. Avui som 15 de juliol de 2025. El divendres, des d'allà la Gumman, caminant, vam anar a 10 minuts, 10 minuts uns collons, però Toy Story és un escape room. De por no. De por? Uns collons. Vam jugar. És difícil i fàcil. Té sentit? I a l'acabar vam fer una foto. Toy Story. La Mercè, l'Adri, el Nil, la Clàudia, el Xavi, la Marta, jo, i José Antonio. No passa les fotos. A tu! Adri. O la Clàudia. Vam xerrar de tot. La Clàudia estava molt feliç, saps? Després, el dissabte a la tarda vam anar a veure Cómo entrenar a tu dragón. Persones reals. I, hòstia, és idèntica a l'animació. És idèntica. Però està guai. A Sabadell Imperial amb el meu pare. T'ho recomano a les persones reals. També fa temps, però 2010, 2010, hòstia puta. 15 anys. Adeu, que vagi bé, i el dijous, hots. Adeu.